Bona tarda a tothom. Benvinguts al ple extraordinari del dia 23 d'octubre del 2019, sent les 7 de la tarda en punt. I aquest ple extraordinari ve amb 4 punts a l'ordre del dia. I comencem pel punt número 1, que és l'aprovació, si escau, del Pla Econòmic Financer derivat de l'aplicació de la Llei Orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària i de l'incompliment de la regla de despesa en la liquidació de l'exercici 2018. Sisplau. Llegeixo els acords? En principi els llegeixo jo. Puc? Sí, endavant. Doncs llegiré els acords. Primer, aprovar el Pla Econòmic Financer que aconsegueix el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i de la regla de despesa en el termini de màxim d'un any. Segon, trametre còpia del Pla Econòmic Financer per al seu seguiment de Direcció General de la Política Financera, Assegurances i Tresor de la Generalitat de Catalunya, de conformitat amb l'article 23 de la Llei Orgànica 2/2012 del 27 d'abril, d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. I tercer, exposar efectes informatius al Ple Econòmic Financer al públic mitjançant la inserció de l'anunci corresponent del butlletí oficial de la província, l'e-tauler, o remetre'l al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques per al seu coneixement i efectes oportuns de conformitat amb l'article 23 de la Llei Orgànica 2/2012 del 27 d'abril. Quart, tenir-lo a disposició del públic durant el seu període de vigència. Referent al Pla Econòmic Financer, vull fer uns comentaris i una mica d'explicació del per què hi ha un Pla Econòmic Financer el 2019 a aquest Ajuntament. Primer de tot perquè hi ha hagut un dèficit estructural, els ingressos corrents han sigut inferiors a la despesa corrent i hi ha un dèficit de serveis sobre funcionament. En els exercicis 2018 i 2019 no s'ha complert amb la regla de despesa. Perquè es tingui clar el que és la regla de despesa, us faig una mica de resum. La regla de despesa estableix un sostre de la despesa per al pressupost de les administracions públiques i aquesta regla introduïda a la llei orgànica, aquesta que comentàvem, 2/2012 del 27 d'abril, d'estabilitat i pressupostària i sostenibilitat financera, és obligat al compliment i determina que la despesa computable del pressupost de l'Ajuntament no pot superar la taxa de referència del producte interior brut, el PIB, a mitjà termini. Per tant, mesura que l'increment de la despesa computable respecte a la despesa computable de la liquidació de l'exercici anterior no superi la taxa de referència calculada del Ministeri d'Hisenda. L'incompliment d'aquesta serà el motiu d'aprovació d'un Pla Econòmic Financer, que és en el cas que ens trobem a dia d'avui. També, quan es va aprovar els pressupostos del 2019, el secretari va fer un informe financer on preveia un possible trencament de la regla de despesa. Aquest informe financer d'intervenció firmat el 12 del 12 del 2018 deia: a judici del secretari interventor que subscriu, l'import previst que s'excedeix en molt l'import liquidat fins al moment per aquest concepte, cosa que no considero recomanable en ingressos volàtils, que són l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys urbans i l'impost sobre les construccions d'instal·lacions d'obres. Cas que no compleixin les previsions de l'import que no resulti cobert serà assumit un estalvi acumulat d'exercicis anteriors, o sigui, el romanent líquid de tresoreria. També resulta preocupant que en els impostos no cobreixin el normal dèficit dels serveis municipals i no donin suficientment per poder fer aportacions de recursos ordinaris a les inversions municipals. S'ha de tenir en compte i cal valorar el marge de maniobra de què disposa l'Ajuntament per augmentar ingressos i fins i tot per reduir la despesa ordinària. Al final d'aquest informe deia que s'ha previst un ajust de no execució de les inversions de pressupost per tal de poder assolir la capacitat de finançament positiva que sembla que sigui l'objectiu municipal dur a terme totes les inversions previstes, cosa que a la liquidació exigirà
la redacció i aprovació del Pla Econòmic Financer. Ja ho preveia, tot i així. En tant que a la liquidació del pressupost del 2018 es va produir un trencament significatiu de la regla de despesa i es va sol·licitar el suport de la Diputació de Barcelona per la redacció d'un preceptiu pla econòmic financer. Un pla de viabilitat econòmica que reculli les previsions i mesures a adoptar els 2 anys següents, 2019, el que queda de 2019 i 2020, per recuperar l'equilibri. La Diputació de Barcelona va emetre el primer esborrany del 2019, que és el que vaig comentar amb tota l'oposició, i hem estat treballant aquests dies. Doncs ja he comentat i argumentat el nostre pla econòmic financer, el portarem a votació. O voleu? Sí, abans si voleu afegir un comentari. Oriol, sisplau. Sí, em sembla que ens solaparem una mica perquè nosaltres també volíem situar una mica el perquè del pla financer, no? Vull dir que ens solaparem una mica amb explicacions, però si no ens sap greu, jo... Endavant. Bé, nosaltres el que volem fer és això, és situar per què aquest pla financer i com bé explicat la Laura, la liquidació del pressupost del 2018 es va produir un trencament significatiu de la regla de despesa. Això va provocar que es demanés l'ajuda tècnica a la Diputació de Barcelona per redactar un pla econòmic financer que tornés a l'equilibri en el període 2019-2020. Un cop iniciat aquest tràmit, l'Ajuntament està obligat a presentar-ne un a la Diputació de Barcelona amb l'aprovació prèvia del ple que compleixi tot el que la Diputació va creure que calia corregir. La Diputació de Barcelona va detectar que, com deia la Laura, si bé les despeses de manteniment de l'Ajuntament eren molt altes, fins al 2017 l'equilibri es mantenia gràcies als ingressos de l'impost de plusvàlua, l'impost que grava l'increment de valor dels terrenys en donacions o vendes. El que en el seu dia el secretari va fer l'informe referent a aquest tema. Quan els ingressos de plusvàlua van començar a caure el 2018, va aflorar aquest problema subjacent. Els 100.000 euros ingressats el 2017 van caure a 39.000 el 2018 i aproximadament el mateix el 2019. La suggerència per part de la Diputació és fàcil i ràpida. No pot ser que l'estabilitat econòmica de Sant Cugat depengui d'ingressos volàtils com la plusvàlua i com que el coeficient municipal de l'IBI està al mínim per terrenys urbans, el 0,4, pugeu el 0,52, un 30% i cobriu quasi del tot la falta d'ingrés de la plusvàlua. Aquesta és la suggerència que fa la Diputació. Agafar aquesta opció o no és cosa del ple municipal. I, se'ns podria dir que no estem parlant d'ordenances fiscals, que estem parlant del pla econòmic financer, que és cert, però per nosaltres és evident que estem parlant del mateix. Ingressos via ordenances fiscals i despeses convergeixen en el pla financer, per tal que ens cal és mirar la foto general que ens queda. Avui definim no només un pla financer, sinó unes ordenances i uns pressupostos que, per més que s'hauran de definir més endavant, quedaran totalment condicionats al que fem avui. Per tant, és culpa d'algú la caiguda d'ingressos de l'impost de plusvàlua? No, no se li pot atribuir a ningú la fluctuació dels ingressos volàtils, com deia en el seu informe el secretari. Tot i la caiguda dels ingressos per plusvàlua, pot ser que s'hagués apuntat massa alt amb les expectatives d'ingrés. I tant, sens dubte. La solució proposada és responsabilitat de l'equip del govern, òbviament, donat que n'és el proposant. La solució proposada per fer viable aquest pla econòmic financer passa per pujar l'IBI un 25%. Al nostre entendre, el model que hem tingut fins ara és insostenible i donat que l'IBI rústic i l'IAE estan al màxim i els vehicles gairebé, cal tocar la partida de l'IBI urbà per fer quadrar els números sí o sí. La nostra proposta, com sap l'equip de govern i l'oposició, perquè ho hem explicitat diverses vegades en les reunions de seguiment que hem tingut, ha estat fer un augment del 10% en l'IBI urbà, que ja creiem que no és poc, i asseure'ns i treballar retallades que podrien ser més o menys doloroses. Entenem que en un moment de necessitat com el present requereix de l'esforç de tothom.
Bé, sembla que s'ha preferit acordar amb Progrés Municipal un augment que només perpetua el mateix model i que deixa els deures per més endavant. Entenem que cap equip de govern entrant vol pujar els impostos. Cap. Però també entenem que sempre hi ha altres opcions. Potser menys agradables, però potser amb més sentit. Per tant, aquesta és la nostra justificació de que votarem en contra del Pla Econòmic Financer. Doncs gràcies. Molt bé, gràcies, Oriol. No voleu aportar res? D'acord? Doncs ho portem a votació. Vots a favor? Abstenció? En contra? S'aprova per 3 vots a favor, 2 abstencions i 1 en contra. El punt número 2 d'aquest ordre del dia és l'aprovació provisional, si s'escau, de la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals per l'exercici 2020. Sisplau, Laura. Els acords són els següents. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'Ordenança General de Gestió i Inspecció de Recaptació d'Ingressos de Dret Públic Municipals que haurà de regir per l'exercici 2020 i els següents així com els seus texts refós. Segon, aprovar provisionalment per l'exercici 2020 i següents la modificació de les ordenances fiscals que a continuació relacionen, així com el seu text refós, que figura un annex de proposta, el contingut de les modificacions, el text refós i figura l'expedient. Ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre els béns immobles. Ordenança fiscal número 2, reguladora de l'impost sobre activitats econòmiques. Ordenança fiscal número 3, reguladora de l'impost sobre vehicles i tracció mecànica. Ordenança fiscal número 5, reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Ordenança fiscal número 14, reguladora de la taxa de la prestació de serveis d'escola bressol. Ordenança fiscal número 16, reguladora de la taxa de la prestació d'activitats econòmiques. Ordenança fiscal número 17, reguladora de la taxa de prestació de serveis de piscina municipal. I ordenança número fiscal 24, reguladora de la taxa de la prestació de serveis en cementiris locals. Tercer, els acords definitius en la matèria de derogació, aprovació i modificació d'ordenances fiscals per a l'exercici 2020, així com el text refós aprovat sobre l'objecte de la publicació en el butlletí oficial de la província. Quart, exposar al públic en el tauler d'anuncis i l'e-tauler de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals i així com el text complet d'ordenances fiscals aprovades de nou a modificacions durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci de l'exposició en el butlletí oficial de Barcelona. Vaig a comentar les modificacions. Primer de tot, ja s'ha avançat a l'Oriol, la modificació principal és la modificació de la puja de l'IBI. Després hi ha altres modificacions de text. Modificacions de text que venen reglades per l'organisme tributari i d'altres que són modificacions també de text que són per benefici fiscal. Podria comentar-les totes, però principalment comentarem la de l'IBI, d'acord? I el que ha estat és, l'IBI urbà té un marge amb les ordenances, un mínim d'un 0,40 on estàvem ara a Sant Cugat Sesgarrigues, amb un màxim d'un 1,10%. Nosaltres hem pujat aquest percentatge a un 0,50, ens hem vist obligats a pujar a un 0,50, o ens hem vist més responsables en el fet que hem de pujar aquest fins al 0,50 per poder cobrir el que estàvem comentant abans, tindre uns pressupostos amb uns ingressos corresponents amb la seva despesa. Tot i així que la Diputació ens recomanava un 0,52, vam estar parlant en les últimes reunions i vam arribar a aquest acord d'arribar fins a un 0,50. També hi ha hagut altres modificacions com beneficis fiscals, amb tema també de l'IBI, i també hi ha hagut altres modificacions amb l'ordenança de la piscina municipal, on hem tret els abonaments de 10
dels abonaments de 10 i hem pujat l'entrada. Una cosa que volia comentar sobre l'IBI és un comentari simplement perquè a l'anàlisi que vam fer al seu dia el vam fer amb referència a tots els municipis de l'Alt Penedès. A l'Alt Penedès hi ha 27 municipis i dels 27 municipis vam estar analitzant quin tant per cent hi havia d'IBI. Si Sant Cugat Sesgarrigues acabem aprovant a dia d'avui un 0,50, seguirem sent el cinquè municipi amb el tant per cent més baix a dia d'avui. És una justificació, poder ser, però és perquè també veieu que hem fet un estudi i que hem estat mirant que aquest IBI no està dins dels mínims del nostre municipi. Mai ens haguéssim pensat començar a entrar a govern i tindre de pujar un impost com aquest, perquè la intenció no era aquesta, ni molt menys. Però ens hem trobat el que ens hem trobat, ens hem trobat un pla econòmic financer, tenim de prendre unes decisions, pujant aquest IBI ens obliga, tot i així, si portar a terme un pla econòmic financer on haurem de fer una retallada de manteniment per l'any 2020, important, d'uns 40.000 euros sobre els pressupostos que haurem de treballar tots junts, tant Progrés, CUP i Esquerra, i haurem de ser previsors per treballar durant aquest 2020 i poder assolir aquest pla econòmic financer fent una reducció en despesa municipal de manteniment. Sembla que no haig de comentar res més. Si voleu us passo la paraula. Bé, a mi el que m'agradaria també és intentar justificar també el nostre vot aquí amb les ordenances fiscals, igual que hem fet abans amb el pla financer. Nosaltres insistim que l'aprovació de les ordenances fiscals no només condiciona el pla financer, sinó que condiciona els pressupostos i les inversions futures. Per tant, és la foto general el que creiem que cal tenir present abans de decidir la posició. Per tant, deixem-nos explicar amb més números la nostra posició. El romanent de tresoreria, que comentava la Laura, es va tancar el 2015, 2016 i 2017 amb uns importants números que anaven dels 839.000 als 924.000 euros. El 2018 van caure els 743.000 i a 30 de setembre de 2019 eren de 286.000. Aquesta caiguda del romanent de tresoreria no ve de que la plusvàlua hagués caigut, ve de realitzar massa despeses, d'estirar més el braç que la màniga. En les despeses del 2019, i això correspon a l'equip de govern sortint, hi trobem una renovació de la xarxa de l'aigua de 365.000 euros amb 100.000 euros subvencionats, un nou hotel d'entitats que costa 159.000 euros, un skatepark que costa 48.000 euros, un canvi de la gespa artificial que costa 151.000 euros, 70.000 euros subvencionats, un magatzem del bar de la piscina que costa 91.000 euros, uns 25.000 euros pel canvi de l'enllumenat públic, etc. I ara se'ns demana pujar un 25% l'IBI, amb excepcions fiscals com per exemple pels habitants que tinguin plaques solars, però un 25% igualment. Guardar les inversions més vistoses pel final d'un cicle electoral és una opció perfectament legítima, però comprometre l'equilibri financer del romanent de tresoreria no. Com he dit abans, cal pujar l'IBI? Sí, per nassos. Pujar-lo un 25% és un creixement sostenible? No. No és un creixement sostenible. Es podia plantejar una pujada del 10% i un acord amb les entitats del poble per reduir la despesa durant 2 anys? Sí, al final estava a les nostres mans. Era complicat? Molt. Ho hem intentat? No, no ho hem intentat. Per nosaltres el concepte de creixement sostenible no només té a veure amb l'ecologia i el canvi climàtic, té a veure amb la manera en com fem les coses també amb els pressupostos públics i privats, per exemple els municipals. Volem créixer? Volem millorar les coses? I tant que sí, els primers, però fem-ho de forma sostenible, perquè és l'única manera d'assegurar que els canvis arrelin i es consolidin. Un augment del 25% no és sostenible, de la mateixa manera que no ho va ser comprometre la liquiditat de la tresoreria de l'Ajuntament.
Per tant, i seguint el raonament del punt anterior ja votat del pla financer, la foto és la mateixa. Pujar un 25% l'IBI no ens apropa a un creixement sostenible, ens en manté igual de lluny del que hi som ara. Per tant, votarem en contra d'aquestes ordenances. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Oriol. El Progrés Municipal, voleu afegir alguna cosa, no? Doncs ho portem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Com que hi ha empat, com que hi ha empat en base a la llei de règim de bases de règim local i de la llei municipal de les entitats locals de Catalunya, el que pertoca és fer, ja ho havíem fet en el ple de juliol, una segona votació. En el cas que torni a persistir l'empat, el que s'aplicarà és el vot de qualitat de l'alcalde. D'acord, doncs ho tornem a portar a votació. Vots a favor? Vots en contra? D'acord, tornem a tenir l'empat. Jo el meu vot és a favor. Bé, continuem amb el punt número 3 de l'ordre. És l'aprovació, si s'escau, de la modificació de crèdit 07/2019 del pressupost del 2019. Sisplau, Laura. Vaig a llegir els acords. Primer, aprovar l'esmentat expedient de modificació de crèdits número 7/2019 del pressupost vigent. Segon, exposar al públic aquests acords mitjançant la inserció d'anuncis del butlletí oficial de Barcelona, de la província i el tauler d'anuncis de la corporació per un termini de 15 dies comptadors de l'endemà de la inserció del darrer anunci als efectes que tot interessat pugui presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que consideri oportunes. En el benentès que si no se'n presenta en l'acord d'aprovació inicial s'esdevindrà definitiu procedint a la seva publicació en legal i forma. Bé, comento la modificació de crèdit ve donada a una despesa d'increment de despesa en carrers, vies públiques i manteniment de zones i vies verdes urbanes. I aquesta modificació és una modificació que s'agafa també de l'aplicació pressupostària de la compta de camins rurals, que són 25.000 euros, i simplement es reparteixen amb uns crèdits finals definitius de 9.500 euros més per les zones verdes urbanes, per tindre el manteniment del poble, i per mantenir les carrers i vies públiques 15.500, un total de 25.000. Si em voleu comentar... Molt curt. Sí? Sí. És que no, fes. No, és que tenia fins i tot altres coses de l'IBI d'abans i mira, no ho he comentat. La veritat és que tot això ve donat, ja portem 3 anys o 4 modificant aquest. Sí, perdó. Porto jo calculats, la veritat, 3 anys últims que s'ha fet modificació de crèdit d'aquestes dues partides. Sí que és cert que un manteniment d'uns camins o un manteniment de zones verdes i de carrers no es pot tindre una previsió, perquè clar, el manteniment pot un any créixer més o no ve tant manteniment amb aquestes partides. Però sí que és veritat que seria de responsabilitat i pels pròxims pressupostos del 2020 agafar i veure el nostre històric en els últims 3 o 4 anys realment els crèdits inicials que hem tingut i els crèdits finals, és a dir, la despesa real que hem tingut durant aquests anys. I quan fem el pressupost ja
anar a el que últimament s'ha anat gastant per no tindre de fer aquest tipus de modificacions en aquestes dues partides. I res, ja està. És que era una mica això. Bueno, tot no. No sé si t'hi has fixat. Doncs... Per què no ho vols? Doncs... Res, simplement això, que sí, que mirar d'ajustar millor aquestes partides de l'any que ve, ja que és una cosa tan tradicional que s'ha de modificar a l'octubre, i que això no faci que s'oblidin els camins rurals, que són molt importants per molts pagesos. Res, votarem a favor. Moltes gràcies. Raül? Sí, gràcies Jordi. Bé, evidentment estem parlant d'una modificació que és un pressupost aprovat per nosaltres quan estàvem a l'equip de govern. És obvi que evidentment des del juny no el gestionem, és una decisió de fer aquesta modificació de l'equip de govern actual, per tant ens abstindrem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Ho portem a votació. Vots a favor? Abstencions? Doncs queda aprovat per 4 vots a favor i 2 abstencions. Bé, anem a l'últim punt del dia, aquesta aprovació, si s'escau, del resum numèric del padró d'habitants a 1 de gener del 2019. El becari? No, aquí. L'alcaldia proposa l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el resum numèric de padró d'habitants corresponent a la rectificació realitzada en data 1 de gener de 2019 segons la gestió realitzada per la Diputació de Barcelona. Perquè el públic en sigui conscient, diguéssim, a 1 de gener de 2018 hi havia 990 habitants que es repartien en 474 homes i 516 dones. I respecte a l'1 de gener de 2019, la població és de 1.007 habitants, dels quals 487 serien homes, o són homes, i 520 dones. Moltes gràcies, Arcadi. Doncs portem aquest... Bueno, voleu afegir una cosa? Doncs portem aquest punt a votació. Vots a favor? Doncs queda aprovat per unanimitat. Bé, doncs, hem acabat els punts de l'ordre del dia, sent les 7 i 27 minuts de la tarda del 23 d'octubre, anem a tancar la sessió. Gràcies a la gestió. Bé, bona tarda de nou a tothom, sent les 7 i 28 minuts de la tarda del 23 d'octubre. Estem convocats a una sessió extraordinària urgent i per tal de dur a terme aportem a votació d'urgència. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Doncs aquí aquesta urgència és perquè es volien portar una moció que presenta el grup d'Esquerra Republicana que parla de la repressió policial que han patit aquests dies a Catalunya. Per tant, doncs, en tot això us defensem. Hola, bona tarda. Si us sembla bé, la llegeixo i després parlem de les aportacions que heu fet avui, d'acord? Ja partim de la base de la que portem nosaltres i després treballem conjuntament. Bé, la moció és una moció d'urgència que presentem al nostre grup d'Esquerra davant la repressió policial i a favor del diàleg com a via de resolució del conflicte. Arran de la publicació de la sentència del procés el passat dia 14 d'octubre, centenars de milers de ciutadans han omplert els carrers del país per fer públic el seu desacord amb la decisió judicial. Lluny de garantir el dret de manifestació i a la lliure expressió, l'estat espanyol ha qualificat d'acció terrorista la protesta a l'aeroport del Prat el dia 14 d'octubre. Per la seva banda, els cossos policials, la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra han defugit la seva tasca de garants dels drets i llibertats democràtiques i han carregat de forma desproporcionada contra la ciutadania.
El resultat ha sigut, fins a tarda del dia del dilluns 21 d'octubre, de 598 manifestants ferits, 4 dels quals han perdut un ull, un altre ha perdut un testicle i un 6è ha resultat amb traumatisme cranioencefàlic. 201 persones detingudes, 28 de les quals han estat empresonades i 58 periodistes agredits, un dels quals, a més, va ser detingut. Tot plegat s'agreuja amb les denúncies de maltractaments de les persones detingudes i de la falta de garanties processals en molts dels casos. Entenem aquesta greu escalada repressiva com un intent per part de l'Estat de causar por, encara més, entre la ciutadania. L'Estat, una vegada més, defuig analitzar quines han estat les causes que han generat la ira entre milions de ciutadans d'aquest país i, en comptes d'això, amenacen a esbrinar qui hi ha darrere entitats com Tsunami Democràtic i en aplicar l'article 155. És incomprensible que, davant la gravetat de la situació que estem vivint, el president del govern espanyol es negui una i una altra vegada a parlar amb el president de la Generalitat. També costa entendre que el senyor Sánchez es desplacés a Barcelona el dia 21 d'octubre i no només desaprofités l'ocasió per reunir-se amb el president Torra, sinó que manifestés que només visitaria policies nacionals, explicités que no visitaria cap dels ciutadans ferits a resultes de les càrregues. Per aquests motius i perquè ens solidaritzem amb les víctimes de la repressió i perquè entenem que el consistori s'ha de pronunciar davant l'escalada repressiva que amenaça les llibertats democràtiques, des del nostre grup i de manera urgent proposem al ple de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues l'aplicació dels següents acords. Demanar la immediata posada en llibertat sense càrrecs de les 28 persones detingudes, exigir la dimissió o el cessament del conseller d'Interior, senyor Buch, exigir la retirada de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil de Catalunya, condemnar l'ús de la violència com a forma de resolució de conflictes, exigir al president del govern espanyol que s'avingui a dialogar amb el president de la Generalitat tal com aquest li ha demanat de forma repetida. Si no m'equivoco, crec que ja van 4 vegades que ho ha demanat. Enviar una còpia d'aquesta moció al president de la Generalitat, al conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, al president del govern espanyol i al president del Parlament Europeu. Aquesta és la moció que presentem i si de cas ara la comentem entre tots i si voleu aportar algun punt, doncs endavant. Gràcies. Bé, pel públic també, perquè vosaltres ja us ho he passat avui. Nosaltres voldríem afegir que tots aquests detinguts que es comenten s'afegeixen als presos polítics generats pel procés, les persones detingudes al 23S i totes les exiliades. En el punt 1 voldríem afegir el punt 1 diu demanar la immediata posada en llibertat sense càrrecs de les 28 persones detingudes, els detinguts del 23S també i tots els presos polítics, així com el lliure retorn de totes les exiliades. Al final, per nosaltres, no ens quedarem amb les 28 de l'última setmana. Per nosaltres això és un estat d'excepció que no ve com a mínim ve de l'1 d'octubre. O sigui que si ens posem a demanar hauríem de rebobinar. Ens sembla molt bé demanar el cessament del conseller d'Interior al senyor Buch, però no entenem per què no demanem el cessament del ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska, com responsable de la Policia Nacional i de la seva actuació. Per tant, això ho voldríem exigir. Exigir la dimissió de la delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera, com a responsable de tota l'activitat que fa el govern espanyol a Catalunya, que sembla que no vagi més. I un altre punt de suport a la joventut, perquè, com és notori, la joventut està mobilitzada i per nosaltres la violència, diguéssim que ve d'una altra banda. Per tant, el punt 6 seria donar el nostre suport a la joventut mobilitzada de Catalunya, mobilitzada pels drets i les llibertats civils i polítiques. Aquesta seria la nostra proposta, però bueno, la teniu per escrit. No sé com voleu fer això. Sí. Bé, també hem parlat per WhatsApp aquest matí. La nostra intenció en aquest sentit era
afegir el títol de la moció al final el fet de condemnar i rebutjar també la violència, és a dir, quedaria moció d'urgència, bla bla bla, davant la repressió policial i a favor del diàleg com a via de resolució del conflicte i de condemna i rebuig a la violència, que és una mica recollir l'esperit del punt 4 dels acords, i també afegir un punt als acords que seria demanar a les institucions i administracions tant espanyoles i catalanes que retornin al conflicte a l'esfera política, en via una mica que comentàvem del diàleg, i ho facin en un marc de respecte a la convivència i tolerància vers tota la societat catalana. Aquestes són les nostres propostes, si estan a bé d'incorporar-se o no. Les que incorpora la CUP com a grup les trobem adequades. Sí que, fent una mica de déjà vu de l'últim ple, el nostre vot, si es mantenen tal com estan ara, del grup municipal serà a favor, excepte a nivell particular faré un vot d'abstenció, atès que els punts 3 i 4 de demanar la dimissió tant del senyor Buch com del senyor ministre Interior com a del govern entenc que no pertoquen, ja que personalment entenc que si demanem dimissions s'hauria de demanar molta més gent, no només d'aquestes persones. Per tant, si s'accepten les esmenes tant de la CUP com nostres, doncs farem vot a favor i jo votant en particular i m'abstindré. D'acord. Bé, ja hem de dir que estem d'acord amb tots els punts que heu aportat. No hi ha cap problema. Estic obert tot. Jo també... Sí, bueno... A mi... Bé, està molt bé fer les crides amb la proposta de progrés, les crides al diàleg, etc. Però no entenc aquesta crida al diàleg i aquest tornar al joc polític per la part de la Generalitat. O sigui, per la part de la Generalitat, més que el món i el joc polític no s'ha sortit d'aquí. Des de l'1 d'octubre no fem més que política. Política democràtica. Si el referèndum és una altra cosa perquè algú creu que és un cop d'estat, doncs té un problema, però jo no entenc que li fem una crida a la Generalitat de tornar al joc polític. Sincerament, jo si hem d'incloure això, ens abstindrem. Cadascú és lliure de fer el que vulgui. Jo també volia comentar una mica les dues propostes. La proposta de la CUP jo crec que acaba de redonir la proposta que hem fet nosaltres. Ens l'hem estat mirant i realment encaixa tot molt bé, va tot en el mateix sentit i acaba de redonir-la. Quan comentes el tema de les divisions estem totalment a favor, el tema del jovent estem totalment a favor. Vaja, ho hem trobat totalment lligat una cosa amb l'altra. I pel que fa a la proposta del grup socialista, anava una mica també el que tu has comentat. Vosaltres demaneu que les institucions i administracions, tant espanyola com catalana, retornin el conflicte a l'esfera política. És que les administracions i institucions catalanes mai han sortit de l'esfera política. És a dir, qui ha sortit de l'esfera política i ho ha enviat a l'estratosfera, com deia segons qui, ha sigut els altres partits, el PP en el seu moment i el grup socialista actualment. És a dir, que no entenem aquest punt. Vaja, uns no hi han marxat mai de l'esfera política i els altres van marxar el primer dia. Els que no han tornat al conflicte a l'esfera política són els que no volen seure a parlar. El que el senyor Torra està intentant seure i parlar i el senyor Sánchez ve a veure un policia i els altres es queden allà amb les ganes de veure'l. A mi, personalment, aquest punt em grinyola molt i trenca una mica el que és el sentit d'aquesta moció, per mi personalment. I que en el títol es vulgui posar la condemna i el rebuig és el punt 4, condemnar l'ús de violència com a forma de resolució de conflictes.
És a dir, ja està en el punt 4. És a dir, he posat el punt 4 en el títol. Entenc que ja queda prou explicat allà i ja està. Personalment, entenc que els meus companys puguin tenir una visió semblant a la meva, però jo us vull explicar el meu, perquè és que realment em dol que no es pugui veure realment què és el que està passant. Queda molt diluït amb aquests dos punts que voleu ajuntar, com si aquí tothom té unes raons que no acaben de ser. Aquesta és la meva postura, gràcies. Bé, doncs, com ho voleu fer? Jo crec que com a partits independentistes aquesta moció està... Ajunten els punts de la CUP? Jo els ajuntaria. La proposta és vostra. Sí, correcte. Jo crec que... Sí, estem d'acord. Estem d'acord. I després d'escoltar-vos a tots, doncs, crec que podem afegir els de la CUP i el nostre, si estigués més definit, doncs potser no acceptaríem, però ho deixaríem així. En tot cas, l'altra proposta és votar-la per punts, si us és més còmode. Avui tampoc volem que la CUP, per fet que nosaltres incluïm això, canvi el sentit de vot de la moció. Vull dir, senzillament, sense anar més lluny, és votar per punts a Vilafranca, vull dir, és una opció com una altra. Ho veu, Ahir ja es va votar per punts a Vilafranca, Raül, però el grup socialista no va votar. Sí. T'ho recordo. Bueno, el grup socialista a Vilafranca, el grup socialista... Com el Consell Comarcal tampoc no va votar. Sí. Era un comentari. Que... Jo només dic que es pot votar per punts, no pretendeix que hem de votar. Jo només faig l'afegitó que has de votar per punts, excepte el PSC, que no va votar res. Sí, Hola, jo penso, la veritat, ja ho he vist avui aquest matí, que el que hem fet és un ok quan he llegit la moció que ha portat la CUP, perquè realment ha arrodonit i ha dit la clau que està passant i és la realitat actual, la realitat que estem vivint tots nosaltres. Penso que afegint els punts que la CUP ens ha comentat, penso que aquesta moció la podríem portar a votar així, perquè realment és el que hem vist els tres, que realment aquests punts que ha comentat la CUP ha acabat fent que la moció sigui la realitat actual. Vull dir, per tancar, vull dir cap problema, vull dir, si no voleu incorporar el nostre proposta és aquesta, si no s'incorpora, sou majoria, cap problema, l'únic que en comptes d'allò canviarem el vot i ens abstindrem tots al grup, en comptes de votar l'Eva a favor i abstenir-nos. No, evidentment, si no votaríem en contra, si no estiguéssim en part a favor del que diu la moció, haguéssim votat en contra des del principi, està clar. Cap problema, ho defensat que vulgui. Nosaltres, com voleu, però jo crec que no estem... Els punts tampoc no tenen res de món, no es penalitzar-se, però bueno. Com un punt que creus, no? No, si ha de facilitar que es voti, jo no sé cap inconvenient que es voti per punt. Per quina? Punt a punt. Tots els punts per l'un. Com voleu? Inclòs el vostre és el de Per això estem dient de fer una moció forta o... O sigui, que vam votar per punts o... Que votem per punts és un tema, que si incloguis és un altre tema. No l'incloem i votem els punts o si no ha servit per res, és que no fas. Si no s'inclou el nostre punt, no cal que votem per punts, nosaltres no cal, vull dir... Doncs bé, era en el sentit de si s'incluïa, que el punt no és de canviar el vot per fet que nosaltres incloguem això. Si no, cap problema, votem unitàriament i... Doncs portem a votació la moció sencera, d'acord? Vots a favor? Amb les esmenes
si hi ha esmenes, entenc que sí. Sí, doncs posem a votació aquesta moció, vots a favor, vots en contra, abstenció. Es queda aprovada per 4 vots a favor i per 2 abstencions. Bé, doncs com a únic punt de l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari urgent, donem per tancada la sessió quan són les 7:44 de la tarda. Gràcies.